47 anys de viatges, converses i molta paciència, s'ha firmat finalment l'acte que autoritza l'inici de les obres de construcció del Col·legi Àngel Esteban, últim tràmit administratiu necessari per a començar a executar el centre educatiu. A l'acte van estar presents l'alcalde de la ciutat, Marcelino Domingo, i la directora del centre, Mar Orero, a més de representants de CIECSA, de l'empresa constructora i altres membres de l'equip de govern de Benicarló. L'alcalde i la directora, sobretot, s'han mostrat notablement satisfets per l'inici de les obres i han agraït l'esforç dels professors, pares i alumnes pels anys que porten treballant i estudiant en aules prefabricades els alumnes de l'Àngel Esteban de Benicarló. Avui és un dia important, no?, per a Benicarló, perquè un col·legi que portem treballant uns quants anys, 7 anys en concret, des de que se va iniciar, no, on està actualment l'Àngel Esteban. I bueno, la insistència i crec que la paciència també, però el treball de moltíssima gent que primer van tenir que urbanitzar tot això per a poder cedir els terrenys per a fer el col·legi. I bueno, també per part de la direcció del centre, pues, l'apollo que hem tingut, no? És un dia importantíssim per a Benicarló i bueno, a partir d'avui ja es comença el col·legi nou i esperem, pues, que a meitat de curs puguem fer el canvi d'un lloc a l'altre i bueno, que els xiquets puguin tindre un col·legi en totes condicions. Ha costat, eh? Ha costat prou, no? Jo esta legislatura tenia dos objectius, era la depuradora de Benicarló i el col·legi Àngel Esteban i bueno, crec que és una realitat. La depuradora ja està pràcticament a final d'any, se finalitzarà, una inversió de 21 milions d'euros. I el col·legi Àngel Esteban, en una inversió de 4 milions i mig d'euros, són inversions molt importants per als temps que corren per a Benicarló. I la veritat que això s'aconsegueix a vegades amb molta insistència i amb molt pesatge, anant moltes vegades, pues, a València, hem fet molts de viatges a València, he tingut que recurrir al president de la Generalitat. I, bueno, però al final, aquesta pesadès, no?, i aquest treball fet, pues, quan arriba aquest moment, te dones per satisfet. Avui és l'acte de replanteo i les obres inicien ja en seguida. Sí, tal com ha dit l'empresa, abans ho estàvem parlant, si poden, este, ja antes del dia, este, dos dies que queden, no, de jocs i divendres, ja estaran les màquines així. I, bueno, n'hi ha un pla de construcció de 6 mesos, això també intervenís molt les condicions climatològiques, però, bueno, ja crec que ja és una realitat i és un treball molt ben fet per tot. Nosaltres només necessitàvem el col·le, és l'únic que ens feia falta. Jo crec que hem sigut un equip molt jove, amb moltes ganes de treballar, hem lluitat molt perquè el nostre col·le se valore en Benicarló i jo crec que l'únic que ens faltava era un edifici de veritat, que jo dic. En això millorarà molt la qualitat d'ensenyança. Per supost, sobretot l'àrea d'educació física, que els xiquets no tenen espai per a jugar, no saben el que és jugar en una pilota, i també per a fer els desdobles i vamos, per a no tindre els xiquets al passadís per a fer-los un reforç. Crec